Què passa, penya? Molt bon dia i benvinguts a un nou vídeo del canal d'Orange Storm. Avui us parlaré d'una comanda que m'ha arribat de Sirocco. Si alguna vegada heu buscat alguna cosa de bicicleta o un mallot al Google, si teniu Instagram, en Instagram us hauran plegat de publicitat d'Sirocco, amb unes ulleres superbarates i un pensa, seran bones, no seran bones, seran dels xinos. Anem a buscar el paquet i us ho ensenyo i us parlo de la meva experiència. Vinga, endavant, capçalera. Bé, doncs els paquets arriben d'aquesta manera. Això és un mallot i això són unes ulleres. Anem a començar parlant de la marca. La marca és una empresa molt nova que va començar fa uns 3 anys a Gijón, Astúries, que crec que el 2019 va patrocinar la Volta a Catalunya i la Volta a Espanya i d'aquí ha fet un boom molt gran. Si algú la coneix és perquè les ulleres són super barates, que són aquestes d'aquí. Llavors anem a parlar del que m'agrada més. El que més m'ha agradat és la presentació, a part del disseny de les ulleres i del mallot, que és el que m'ha fet comprar per internet. Una vegada ha arribat, el que m'ha encantat és la presentació, molt cuidada, i això és un punt molt xulo, que t'arribi unes ulleres amb aquesta capsa i la puguis obrir i tingui un ple de detalls, és un gran què. Igualment amb el mallot. Anem a obrir-ho. Bé, començarem pel mallot, vinga. El mallot ve amb una bosseta. Els mallots van sobre 50 euros i 80, els de màniga curta, els de màniga llarga 100 i poc. I una cosa que m'ha agradat molt de la web, que hauria d'estar a qualsevol web de roba, i sobretot de ciclisme, no? El ciclisme, cada mallot, tu pots tenir la L, la M, la S i cada marca et queda diferent, no? I és fonamental que et quedi com tu vulguis. Aquí tot va al mil·límetre, llavors és diferent que la roba normal. Llavors a la pàgina web el que surt és 5 preguntes, 4 o 5 preguntes que determinen la talla que tu faràs servir. I la veritat que la claven, et pregunten pes, et pregunten alçada, et pregunten com vols que et quedi, si fit, si una mica més ample. I la veritat que això em va encantar perquè saps que t'arribarà la talla que utilitzes i no han fallat. Doncs mireu, ve amb aquesta bosseta. Jo m'he agafat aquest model. Aquí et ve la història del ciclisme, molt currat, la veritat. Molt xulo. I aquí teniu el mallot. És tipus ciclisme de ruta, la màniga, que sí, que et queda una mica fins al colze, et queda super arrapat. Jo em vaig agafar una M, amb 69 quilos i 1,75, em va donar una M i va quedar super xulo. Me'l provo i veieu com em queda. Em vaig a fer de model. What the hell is this? Oh my darling. Què? Guapo, eh? Guapo. També s'ha de ser un bon model, però bé, queda molt xulo. I respecte a les ulleres, que és la marca, en teoria va llançar les ulleres, no? Com el seu gran target. Llavors, les ulleres no és que siguin la millor qualitat del món, però les ulleres estem parlant que costen 25 euros, que unes ulleres de ciclisme menys de 50 no es trobes enlloc. Mireu, ve amb aquesta capseta, enganxines, what you are is what you do. També una altra targeteta, aquí t'expliquen el Mont Ventoux, pujades al port mític de França.
I bé, a dintre de la bosseta, la veritat que la funda és supergran i està superbé i protegeix les ulleres. Aquí també et venen recanvis, ens venen recanvis de les gomes, i aquí venen les ulleres. Les ulleres aquestes m'han costat crec que 20-25 euros, o 29, no ho recordo. La lent evidentment no és fotocromàtica, però de dia repel·leix bastant el sol i a la foscor s'hi veu bastant claret, o sigui que estic content per això. L'únic punt negatiu és la muntura, evidentment, que es nota que és d'un plàstic de més baixa qualitat. Aquestes són les Sirocco K3. I l'únic punt negatiu que té, a part de la muntura, que és normal pel preu que s'estan venent, és aquesta part d'aquí que no acaba en goma i que si portes molt d'estona acaba fent mal aquí a la sient. Però tret d'això, relació qualitat-preu, molt bé. I encantadíssim amb la roba. La roba és superxula, el disseny són superxulos, ja posaré aquí a baix el link de la pàgina. I res, jo crec que tornaré a comprar i per el preu dels mallots estan superbé. I ja us dic, m'ha encantat molt el tema de la pàgina, que hauria d'estar a totes les pàgines de ciclisme, com vols que et quedi, quan medeixes, quan peses, i perquè és molt fàcil que et llancin allà la taula que hi ha de mesures i buscar una cinta mètrica per mesurar-te el pit, després ve la roba i no queda igual. Ja no us dic si comprem a AliExpress i porqueries de low cost. Bé, doncs, res més. Aquest és el vídeo de la revisió de la roba Sirocco. També us dic, hi ha moltes, ja faré un vídeo especial de tipus de mallots. No tipus de mallots, sinó tipus de botigues on venen els mallots. Aquestes internet, molt bé, però també estan les botigues físiques del vostre barri i també estan els mallots solidaris. Doncs bé, això és tot, espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, feu un like, seguiu el canal i si voleu més revisions, doncs esteu atents, d'acord? Vinga, gràcies per mirar.